Molt bé, anem a repassar una de les coses que ja havíem vist en unitats anteriors, com és el cas de les divisions per dues xifres. Aquí tenim 364 dividit entre 21. Anem a repassar pas per pas tot el que hem de fer. El primer que hem de fer és agafar una part del dividend que sigui sempre més gran que el divisor. En aquest cas, no podem agafar només el 3, perquè el 3 és més petit que el 21, però sí que podem agafar 36, el 3 i el 6. Fem aquesta senyal per indicar que agafem el 36. El segon pas que hem de fer, encerclem l'última xifra dels que hem agafat del dividend i l'última xifra del divisor. En aquest cas, l'1 i el 6. I ens queden el 3 i el 2. Ara he de buscar un número de la taula del 2 que em doni 3 o s'hi apropi. En aquest cas, l'1. Perquè la taula del 2, 2 per 1 són 2. I ara comencem a multiplicar. Multipliquem l'1, primer per l'1 i després per 2. Com una multiplicació on sempre comencem per la dreta. 1 per 1 és 1. De 1 a 6 van 5. 1 per 2 són 2. De 2 a 3 van 1. I ara baixem al 4. No podem acabar la divisió fins que no haguem baixat tots els números del dividend. Baixem el 4 i el posem just aquí al costat. Com hem fet abans, hem encerclat l'últim número del divisor, ara aquí també hem d'encerclar l'últim número del dividend. En aquest cas, el 4, que és l'última xifra que hem baixat. I ara busquem un número de la taula del 2 que ens doni 15 o s'hi apropi. Si busquem la taula del 2, el número que més s'hi apropa és el 7, perquè 7 per 2 són 14. Ara anem a multiplicar. 7 per 1. 7 per 1 són 7. Fixeu-vos que aquí tenim un 4. 7 per 1 són 7. Hem de buscar quin número hi ha després del 7 que tingui un 4 a darrere. El número que està més a prop del 7 i que té un 4 a darrere és el 14. Per tant, 7 per 1 són 7. De 7 a 14 van 7. I me'n duc una, perquè era 14. Me'n duc la desena. 7 per 2 són 14. Més una que m'enduia són 15. De 15 a 15 van 0. Com que no hi ha cap altre número per baixar, la divisió s'ha acabat. En el cas d'aquesta divisió, 853 dividit entre 41, repetim el mateix procediment. Hem d'agafar del dividend un número que sigui més gran que el divisor. No podem agafar el 8, agafem el 85, perquè 85 és més gran que 41. Encerclem l'últim número del divisor i l'últim número de la part que hem agafat del dividend. Ara busquem un número de la taula del 4 que em doni 8, que ens doni 8 o s'apropi. En aquest cas, 2, perquè 2 per 4 són 8. I ara fem la multiplicació. 2 per 1, que són 2, de 2 a 5, 3. 2 per 4, 8, i de 8 a 8, 0. No hem acabat la divisió perquè encara ens falta baixar el 3. Baixem el 3. I com dèiem abans, si hem encerclat l'últim número del divisor, també encerclem l'últim número del dividend. Ara ens demanen que busquem un número de la taula del 4 que ens doni 3 o s'hi apropi. No pot ser 1, perquè 1 per 4 són 4 i ens passaríem. Per tant, 0. 0 per 1, 0. De 0 a 3, van 3. 0 per 4, 0. I de 0 a 3, 0.
No hi ha cap número més per baixar, per tant, la divisió s'ha acabat.